Tot i estar situada per calendari encara el mes de juliol, la Diada de la Festa Major de Vilanova donarà el tret de sortida aquest dissabte a l'Agost Casteller. Ho farà commemorant el 50è aniversari dels anfitrions, els Bordegassos de Vilanova, i és per això que enguany comptarà amb 4 colles, sumant les Joves de Valls a les 3 habituals del cartell vilanoví. Unes Joves que arribarà a la capital del Garraf amb un objectiu clar, descarregar d'una vegada el 3 de 9 en forra, que va quedar encarregat per Sant Joan i en intent desmuntat a Torredembarra. Uns Vermells que ja preparen la sala al Castell de Nou amb una mirada posada a la Diada de Firagost de dimecres vinent i per a la que una bona actuació a Vilanova, on també podrien portar el 5 de 8 i el 2 de 8 en forra, seria molt important. Tenim moltes ganes ara ja d'afrontar aquest 3 de 9 i tenim moltes ganes de descarregar-lo ja i esperem que sigui a Vilanova. Aquest punt d'inflexió, no?, que ens faci també relaxar-nos una miqueta, no?, i estar més tranquils a l'hora de fer la resta de castells i anar fent. Aquesta setmana és molt important per nosaltres i apretarem allà a Vilanova. I qui també vol donar un pas important dissabte a la tarda és la Jove de Tarragona. Els del Cos del Bou arriben a la cita amb els castells bàsics de 8 com a sostre aquesta temporada, però amb la voluntat de donar un salt de qualitat. Aquest podria arribar fins i tot en forma de 4 de 9 en forra, castell que ja fa dies que s'està preparant a l'assaig Lila. A més de la sala al castell de 9, el 7 de 8 podria convertir-se també en el primer castell de la gamma alta de 8 d'una temporada que esperen tingui un abans i un després a Vilanova. Crec que també doncs, la qualitat de les estructures han anat pujant i llavors ens dona doncs, bones sensacions per poder fer una passa endavant a Vilanova i a Vilallonga. El 4 és veritat que les sensacions a nivell de pinya i folre són molt bones, a nivell de tronc doncs, també són molt bones. Una actuació que podria mantenir el seu estatus de gamma extra de les darreres temporades de la mà dels castellers de Vilafranca. Els Verds es plantegen poder portar per primer cop a plaça aquesta temporada el 2 de 9 emmanillat, després de descartar-lo la setmana passada a Mataró. Unes intencions vilafranquines que encara podrien anar més enllà, repetint el pilar de 8 descarregat al Pla de la Seu, o fins i tot sumant un altre gran castell com el 4 de 9 amb l'Agulla o el 5 de 9 amb Forra. I per intentar encarar Vilanova, com a mínim dos castells de gamma extra. Val? Un seria la Torre Nova amb folre i manilles i l'altre seria el Pilar de 8 i intentarem que a veure si els assajos són fructífers i la gent en recolza de poder posar un tercer castell de gamma extra. De la seva banda, els anfitrions, Bordegassos de Vilanova, esperen poder fer un bon paper en el seu 50è aniversari. El 2 de 7 passa per ser el gran objectiu dels de la camisa groc terrós. Una actuació clau en l'equador de la temporada que podran seguir en directe a través de TAC12 a partir de les 6 de la tarda.